si nosaltres fem memòria històrica del que som i d'allà on podem arribar a ser, és que hi ha una diferència brutal. O sigui, nosaltres hem d'entendre que tenim talent, de talent no ens en falta. El problema és que el talent se'n va. El talent se'n va i, a més, fomentat per les entitats que ens governen. Li diem als joves que marxin perquè potser d'aquí 4 anys la crisi haurà passat i llavors podran desenvolupar el que hauran conegut en altres ecosistemes arreu del món. Això és molt fotut, perquè jo no vull que el meu fill se'n vagi por ahí. Jo vull que el meu fill es quedi aquí i que generi la seva creativitat i doti de progrés econòmic i social a la meva comunitat. I si d'aquest concepte local el podem fer global a través de generar economies d'escala, perfecte. Bueno, aquesta és la història. Per tant, el talent no l'hem de deixar escapar, però és que de manera urgent. Però no només això, turísticament i culturalment tenim un potencial brutal. I no tan sols perquè es quedi... I si em permets, per la part que em toca, tecnològicament crec que també. Evidentment. Però és que deixar marxar els nostres cap enfora, en comptes de fer que els de fora vinguin cap aquí, és un pecat cap a les nostres generacions inferiors. Aleshores, el que hem de fer és que aquesta gent no tan sols se'n vagi, sinó que atraiem a la gent de fora. No? Hem d'aprendre d'altres ecosistemes que funcionen fa molts anys. No? Hem d'aprendre de Silicon Valley. Clar, Silicon Valley, ostres, que Silicon Valley, per què hem d'anar a Silicon Valley i tal? No? Entenem el que era la Universitat de Stanford en el seu inici, fa 40 anys o 50 anys, quan uns senyors que un es deia Hewlett i l'altre es deia Packard, pues, van crear Hewlett-Packard, no? I allà van trobar i van aconseguir a l'origen, com diuen Xavier Verdaguer, vale? La creació d'un ecosistema. Aleshores, intentem generar un ecosistema, però per generar un ecosistema has de tenir cultura emprenedora. I aquest país té tots els ingredients menys cultura emprenedora. M'explico. Tenim talent, tenim creativitat, tenim universitats, tenim centres de transferència tecnològica, tenim inversors que pensen més en la SICAP que en generar projectes, o sigui, en invertir en projectes de valor. Tenim una administració pública que no sap què fer amb el rotllo de l'emprenedoria. Per un tema s'enfoca en el que és l'emprenedoria social, per l'altre amb la innovació social, i tenen un pollo muntat amb el tema de lo mercantil i lo social que no saben per on sortir-se'n. Aleshores, aquí es tracta de que ajuntem els dos conceptes i entenem que els grans projectes d'avui en dia necessiten la tecnologia com a mitjà per poder finalitzar en projectes de valor afegit amb aspectes econòmics i socials conjunts.